Els caps de setmana i els festius, amb el bitllet integrat de transport públic, agafa el tren o el ferrocarril. I a les estacions d'enllaç, el bus Parc et porta al Montseny o a Sant Llorenç del Munt i l'UBAC. Informa't dels horaris i les parades a parcs.diva.cat/busparc. Diputació de Barcelona.